Són 3:15 del matí i els nois i noies surten al pati més d'una hora abans que de costum per observar l'eclipsi. A les tutories de cada curs, els professors han explicat què és i com es produeix un fenomen com aquest. També quins són els perills de mirar directament al sol sense protecció. Durant aquesta setmana, els alumnes han fabricat ulleres de cartró reciclades amb un filtre especial i altres instruments, com unes cambres obscures, tot per poder mirar l'eclipsi amb les precaucions necessàries. Les capses aquestes tenen una part de... Són fosques, estan tancades, i hem fet amb paper d'embolicar els morsars uns quants forats molt petits, i aleshores es projecta amb un espai en blanc que hi ha sota i es pot veure pel forat, però avui que no hi ha sol no sé si podrem veure-ho o no, però en teoria sí. Ni ulleres, ni capses, ni telescopis. La capa espessa de núvols que ha planejat sobre l'institut ha igualit la festa. Hem arribat a classe, hem fet classe, i ara fa una estona ens han vingut a donar les ulleres que van fer els de l'ESO, i res, ens han dit que sortíssim, que no podíem tocar el filtre, perquè si el tocàvem no es veia res perquè quedava la petjada. I res, llavors hem sortit i com està tapat no es veu el sol i llavors no ho hem pogut mirar. La veritat és que no, perquè quan he sortit aquest matí de casa i ho he vist tot tapat he dit... No el veurem. Alumnes i professors resignats han recollit els trastos i s'han recuperat les classes. El pati ha quedat buit i les aules ben plenes.